La pregunta següent és sobre les polítiques d'habitatge i els desnonaments. La formula el senyor David Fernández, del grup mixt. Gràcies, presidenta. Bon dia a totes i a tots, i especialment als treballadors de J. Ruz, a Sils, a prop de 100 dies en vaga indefinida. Conseller Vila, abans de fer la pregunta, provarem si som capaços de posar-nos d'acord amb el diagnòstic, perquè si no ens posem d'acord amb la realitat és difícil parlar de solucions i alternatives i val la pena saber si estem parlant del mateix país. Com a diagnosi, i atès que no tenim cap altra hipòtesi que la realitat, ens agradaria saber si vostè comparteix, si estem d'acord en que la demanda d'habitatge de protecció oficial s'ha intensificat i enfilat el 2014 fins a les 75.000 sol·licituds, si estem d'acord en que el total de prestacions d'urgència especial es limita a 2.327 casos, si estem d'acord en que el lliurament d'habitatges públics el 2014 no arriba a 934 unitats, si estem d'acord en què fins l'octubre els lloguers per borsa de mediació no van més enllà de 1.395, si estem d'acord en que tornem a ser la societat amb més desnonaments i execucions hipotecàries, si estem d'acord en que el 9% dels pisos del parc públic estan desocupats, 1.180, ho acaba de dir vostè mateix, i si estem d'acord que en aquell bloc que acumula miserablement a la Sareb milers de pisos buits només han aconseguit alliberar 900. És l'anatomia i la cartografia i la radiografia de com es desempara i es desatén el dret a l'habitatge al nostre país, i ens agradaria saber finalment si fruit de l'especulació salvatge i del tsunami immobiliari comparteix que aquest país té 450.000 pisos buits, dels quals 100.000 estan en mans de la banca i 80.000 estan nous de trinca, quan contraposats a 230.000 unitats, que és la que s'estima com l'emergència habitacional a casa nostra. Gràcies, conseller. Si estem d'acord, seguirem. Per respondre, té la paraula l'honorable senyor Santi Vila, conseller de Territori i Sostenibilitat. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Il·lustre diputat, bé, en el que podem estar d'acord és que aquest és un tema molt greu, aquest és un tema molt important, on el govern de Catalunya estem fent grans esforços. Som la primera comunitat autònoma que més recursos destina a les polítiques socials d'habitatge, la primera comunitat autònoma, la que més recursos destina, i ho fem després d'haver reprès un bienni en el que estàvem pràcticament sols fent-ho, el govern de Catalunya i el món local, sense la presència de l'Estat, que pràcticament va desaparèixer a l'hora de fer polítiques socials d'habitatge. Malgrat això, vostè fa una diagnosi, que jo no vull entrar en el detall concret de les xifres, algunes les comparteixo, les altres no. Quan parlem des del punt de vista de desnonaments, admetent-li la gravetat dels fets, com vostè sap, les dades claus ens les aporta el Consell General del Poder Judicial. I aquí les dades que tenim de desnonament inclouen una xifra important d'impagaments d'hipoteca i inclouen també desnonaments que tenen a veure amb l'impagament del lloguer, a vegades senzillament amb el simple abandó de l'habitatge. Persones físiques acostumades, és molt tradicional, massa aquí, que s'acomiadin a la francesa i que, per tant, pel propietari l'única manera de recuperar el lloguer és anar als jutjats a demanar-ne el retorn, etc. En tot cas, nosaltres, el que li puc insistir és que de les xifres que diu que es donen a Catalunya de llançaments, tingui present que el 90% es donen sobre immobles que són buits, que no són, per tant, primera residència, i que, per tant, tenen a veure amb solars, amb pàrquings, etc. Això no vol dir que el govern de Catalunya no sigui sensible a aquesta altra realitat, els casos realment traumàtics, i que amb dades del Departament d'Interior continuen sent interiors importants, i el 2013 ho van ser-ho. Més de 374 desnonaments on van acabar intervenint efectivament els Mossos d'Esquadra. Els fets són greus i continuem treballant. Però fixi's que en termes relatius jo diria que som una de les comunitats autònomes que més està remuntant aquesta situació. Per repreguntar, té la paraula el senyor David Fernández. Gràcies, conseller. És que aleshores hauríem d'estar d'acord en que el grau de cobertura sobre la demanda que hi ha, parlo ara de pisos de protecció oficial, si hi ha 76.000 demandes i no es cobreixen la gran majoria, estem en un grau de cobertura i desemparament que afecta gairebé el 90% dels sol·licitants. I aleshores la pregunta lícita és per què serveix la política o per què serveix un govern que desempara a un 90% de sol·licitants. L'últim informe de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya és del 2012 i vostès ho deien, la previsió de problemes és la més alta de les observades des de l'any 2012.
I clar, la pregunta és quina sensació genera una gota freda en un desert calent o com s'omple aquest buit. Vostè ha anunciat mesures abans a l'anterior pregunta, però la pregunta és l'extensió, fins on arribarà aquest abast a moltes més persones. O dit d'altra forma, què n'hem après de la crisi i quin sentit té construir gratacels faraònics de 25 plantes a Barcelona World quan el dret a l'habitatge digne no és encara efectiu per milers i milers de persones a casa nostra. Per respondre té la paraula l'honorable conseller de Territori i Sostenibilitat. Senyor diputat, enguany el pressupost que aprovarem, espero, en les properes setmanes, incorpora 16 milions d'euros més per fer polítiques que complementin les que hem dut fins ara en aquest darrer bienni. No només això, gestionem més correctament que mai el nostre parc públic d'habitatges. I abans m'hi referia. El 2010 teníem el 23% del parc d'habitatges públics de la Generalitat desocupat. En aquests moments estem per sota del 10%. Vol dir que s'ha fet feina. Hem fet reformes de la llei d'habitatge del 2007 que entraran en vigor a partir de finals de gener d'enguany per fer possible la inspecció prèvia a la sanció que podrà dur a terme el món local. Això serà una realitat. Hem identificat aquests 800 habitatges en l'àrea metropolitana i en la